Hola, nois i noies, com esteu? Espero que estigueu molt bé. Jo ho estic i últimament estic llegint... Bueno, últimament, no sé exactament què significa últimament. Diguéssim que l'últim llibre que he llegit és La Rosa i el Verd de Stendhal i hi ha una... O sigui, la protagonista, que es diu Mina, és la noia més pesada i pícnic que he conegut a la història. A la història sencera de la humanitat, o sigui, és la cosa més insuportable que he pogut conèixer. És bàsicament una nena que se li mort el pare i ella és milionària i aleshores, clar, li fa molt de pal quedar-se al seu país perquè tothom la vol, o sigui, tots els seus pretendents només la volen perquè és milionària. Llavors ella, com que és superdiferent, té 16 anys, estudia amb un profe francès, és superllesta i és tan especial, doncs se n'ha d'anar del país, literalment se n'ha d'anar a París, que és l'únic lloc on pot ser lliure i on pot buscar la seva tal, no sé què. Madness, o sigui, cosa de nena pija, de pick me, de creure's realment superespecial. Llavors, a partir d'aquesta lectura he decidit que em venia de gust parlar sobre les pick me, que és un tema que, diria que no he parlat mai, les pick me girl. Primer llegiré la definició. A woman who claims or acts as if she is unlike most other women, in order to gain attention from men. Per les que no parleu anglès, una dona que demana i reclama que ella és com l'única i que és superdiferent a la resta de dones, en plan, no, jo això no m'interessa, o a mi m'interessa això que la resta no els importa, tal, no sé què, tot com per buscar l'atenció d'un noi. És la típica nena de la classe, per exemple, que de cop i volta deia que li agradava el futbol només per fer-se-la diferent, i era com, sí, a mi m'encanta el futbol, i en canvi a tu t'agraden les tres bessones. Ets com la resta de nenes, jo sóc diferent i sóc superespecial. Pere, mira'm, sisplau, saps? Jo he de dir que jo vaig ser aquesta nena. Jo literalment, i això és una història literal, m'aprenia els resultats dels partits del Barça i dels partits que hi havia i mirava el Barça només per poder arribar i dir, hola nois, com va quedar el Barça-Betis? Bueno, totes hem estat pick-me girls. Aquest és el meu point. I a més, crec que no em sembla tan malament en alguns casos. O sigui, però per començar crec que és inevitable, absolutament inevitable. I no només per reclamar l'atenció dels homes, sinó perquè en general tothom vol ser especial i tothom vol ser diferent i tothom vol destacar per sobre de la resta en la manera que sigui. I realment és molt fort perquè, clar, realment el concepte pick me girl, tothom pot ser pick me, vull dir, totes les actituds poden ser pick me, perquè tot pot estar fet només per buscar l'atenció de qui sigui, d'homes o de dones. Vull dir, saps la típica persona com supercallada que està com al bar així? Per mi això és super pick-me, és ser tan pick-me com la persona que està al bar cridant i tot el rato demanant atenció. Vull dir, les dues coses són pick-me girls, saps? Vull dir-te que realment qualsevol actitud, depenent de des de la perspectiva des d'on s'executi, pot acabar sent una actitud de pick-me girl. Llavors jo crec que hi ha com un rebuig a la cosa aquesta de ser una pick-me quan inevitablement totes i tots ho acabem sent en algun moment i ho som a vegades i tampoc és tan greu. Òbviament, per exemple, que jo als 7 anys m'aprengués com quedava el Barça només per lligar, doncs és una mica trist i ara vist en perspectiva doncs fa patir. Clarament quan dic Pic Miguel no em refereixo a aquests casos tan extrems. Però en canvi, per exemple, la Luna Lovegood per mi és una mica Pic Miguel. O sigui, aquesta cosa com de voler-se fer super la diferent, super l'especial, que no sé fins quin punt s'ho vol fer. Vull dir, fins quin punt és forçat, no? Perquè això també és una cosa que jo penso molt, que és com, fins quin punt les meves actituds són forçades i fins quin punt són decisions genuïnes. Què significa que siguin decisions genuïnes? M'explico? Vull dir, jo realment no sé quines coses de la meva personalitat són coses intrínseques que ja venien amb el meu pack i senzillament jo sóc així, o coses que jo he construït. Jo crec que tot està decidit per nosaltres. Em sembla, vaja, ara estic en aquest moment on penso que realment fins i tot les coses que menys suporto de mi són coses que he decidit jo conscientment. Tots decidim com volem que sigui la nostra personalitat. I de fet per això també canviem tant al llarg dels anys. Si no, seríem sempre igual si fos una cosa intrínseca i nasquéssim senzillament així. Per tant, els comportaments pick-me en realitat moltes vegades l'únic que fan és com que experimentis amb coses una mica diferents o que surten una mica de la norma, el més graciós és que moltes vegades no surten ni tant de la norma, però bueno, i fan que acabis com definint la teva personalitat i acabes escollint la personalitat que tens, perquè en realitat definir la nostra personalitat és com escriure un personatge, saps? Que el vas com dibuixant a mesura que avança la història i cada cop té com tenint una personalitat més concreta, igual que Sex and the City, que quan comença la sèrie és com que cada protagonista té com aquesta personalitat i està tot com en super de calaixets, com que senzillament han dit, doncs aquesta és la conservadora, aquesta és la sexualment activa i aquesta és la cínica, i ja està, i després van trobant els seus grisos, els seus negres i els seus blancs a mesura que avança la història, perquè han de reaccionar de maneres diferents, no? I una de les reaccions que pots tenir és tenir com moments de pick-me, de voler ser especial, de voler ser diferent, de voler destacar per sobre de la resta. Sobretot vull com destacar aquesta idea de
No crec que sempre que siguis pick me girl sigui només per voler agradar als homes, en plan, em sembla una idea super simplista. Crec que moltes vegades ets pick me perquè vols en general que la gent t'esculli, perquè tothom vol ser escollit, tothom vol ser mirat, tothom vol destacar per sobre de la resta, tothom vol ser rellevant. No vol dir això que tothom vulgui ser una estrella del rock, però si tu estàs en una taula fent birres, et farà il·lusió que la gent et faci cas. A tothom li agrada que la gent li faci cas. I potser la teva estratègia perquè et facin cas serà parlar com una desequilibrada mental, que és el que faig jo, o potser serà estar així. No, jo no vull jugar a aquest joc. Feu... No, tranqui, jo... Per mi les dues actituds són de pick-me i crec que... O sigui, crec que no està malament, és que no sé com dir-ho. Per exemple, la Vanessa Hudgens és absolutament pick-me i és exactament l'oposat que la Luna Lovegood. En plan, la Luna Lovegood és com la pick-me extravagant, la pick-me de... Soc tan diferent a la resta i la Vanessa Hudgens és tan semblant a la persona estàndard que acaba diferenciant-se. O sigui, és tan perfecte i és tan tot que acaba diferenciant-se també de la resta, m'explico? I al final també és una mica pick me, please. I no hi ha persona que em faci més pala en el planeta Terra, també t'ho diré. La Vanessa Hudgens per mi és l'infern. En plan, jo no podria compartir més de 2 minuts amb la Vanessa Hudgens perquè és que em sembla la persona més avorrida del planeta. Però entenc que la seva actitud també ve de voler que la gent l'esculli. Tornant a Sex and the City, per mi totes són pick me girls. O sigui, totes són pick me girls i totes tenen com trets de la personalitat que només els tenen per agradar als altres. Vull dir, que estan pensats de cara a la resta. Però és que, en realitat, en una societat... O sigui, quan vivim en societat, tot es fa una mica cap enfora, també, vull dir-te, saps? Pretendre que tot passa només a dintre és de tontos. Vull dir, evidentment, hi ha tantes coses que només tenen a veure amb com ens projectem amb els altres, com ens veuen els altres. Per tant, si ens escullen o no, per tant, pick-me's. La Marianne de Gent Normal també per mi és un super referent de pick-me girl, la nena super especial, super estudiosa, super diferent a les altres tontes que només surten de festa. I aquesta sí que és una cosa que també passa molt amb el tema de les pick-me girls, que hi ha com molt aquesta cosa com de vegades voler trencar amb les coses aparentment femenines com per voler destacar, que és el que em passava a mi, per exemple, amb el futbol, no? Que era com, no, a mi m'encanta el futbol i a vosaltres sou tontes i us agraden les nines. Primer, era mentida. I després que evidentment és una cosa absolutament absurda perquè als nois no necessàriament els agradaràs més només perquè t'agradi el puto futbol, saps? Per exemple, un personatge que crec que no és gaire pick-me és el Rapunzel. Per què? Pues perquè és una persona que no s'ha criat de cara enfora i no s'ha criat pensant que vol que l'escullin perquè és impossible. Perquè és com el Tarzan, que tampoc pot haver-se plantejat que vol que l'escullin perquè està criant-se envoltat de monos i de panteres, saps? Que és com, vale, clarament en aquesta socialització d'aquests personatges és absolutament impossible que construeixin la seva identitat a partir de voler ser escollits. Però mentrestant la resta, mira la Taylor Swift cridant als quatre vents, vull ser la més especial. Després el que passa també és que a mesura que et vas fent gran, vols ser la més normal. Vull dir-te, sí que hi ha un punt de dir, ja està, entens que no seràs tan especial, que tots som bastant iguals i et conformes com amb aquesta idea, no? Però fins i tot quan et conformes amb aquesta idea, i això m'ho noto a mi, o sigui, fins i tot jo me n'adono que d'alguna manera reivindico que sóc supernormal i que no sóc tan especial i que no tal, també una mica per ser especial. En plan, sóc tan especial que me n'adono que no sóc tan especial. M'explico o no m'explico? És que és de bojos, eh? Però el que vull dir amb això és que realment és igual amb quin partit prenguis que acabaràs sent una mica pick me girl. I no és tan greu. En plan, em sembla que no és tan greu. Mentre no sigui una falta de respecte cap a la resta de noies de la sala, perquè sí que hi ha un tipus de pick me girls que és com que, per exemple, explícitament insulten com les noies que estan compartint espai amb elles, saps? Que esteu com això en un bar i de cop i volta és com, bueno, no, perquè a la Juliana en realitat això ho fa supermalament, tal. Això sí que per mi és com... Ja no és un tema de ser pick me girl, és un tema de ser profundament subnormal, profundament maleducada i profundament mala amiga. En plan, em sembla tenir completament esbiaixats els principis, però això no té res a veure amb voler ser escollida, això té a veure amb ser mala persona o actuar malament. És que ara no m'agrada gaire dir-ho de ser mala persona o ser bona persona perquè és com, bueno, què significa ser bona persona? Bueno, des del luego és un acte que està malament, vull dir, perquè és haver de trepitjar els altres per destacar tu i quan fas això és clarament només per un tema d'inseguretat perquè veus l'altre com un rival, que això també és normal perquè clar, en un món on vols destacar la resta tots són rivals, però jo crec que mentre sigui apostar per destacar tu però sense fer mal a la resta, doncs mira, noi, és que tots al final ho fem, vull dir, la noia que crida moltíssim al bar està volent ser escollida i tampoc està fent res dolent contra la resta de la gent de la taula, com a molt estarà pues, ocupant molt d'espai, i la noia pesadíssima i avorridíssima que està al cantó de la taula així, no vull parlar, pues, tampoc està fent mal a ningú, t'agradarà més o menys, et semblarà més o menys divertit,
et semblarà pícnic, igual que tu també ho estaràs sent probablement, però bueno, no està fent mal a ningú, no? A mi em sembla que és aquest el tipus de pícnic per la qual hem d'apostar, és el tipus de pícnic que hem de reivindicar, perquè al final és el que us dic, és només una estratègia de trobar-nos a nosaltres mateixos, de decidir quina personalitat volem adoptar, de construir la nostra identitat, saps? Perquè la nostra identitat es construeix a partir de la diferència, sobretot, no de lo que és igual, perquè si no tot seria molt simple. La gràcia és que tot es comença a partir del que no som, a partir de la diferència amb els altres, no? Pues a mi no m'agrada això i a tu sí, a mi no me tal i a la resta sí. I és a partir d'aquí que construeixes una identitat diferent i per tant teva i pròpia. No sé si m'estic explicant, crec que aquest vídeo és madness. No ho sé, no, és que tots volem ser especials, tots. I fer veure que no és molt simplon, i condemnar la gent per voler ser especial és encara pitjor, perquè és com de dir, per què no t'assenyales a tu primer? Saps? O sigui, com t'atreveixes a dir-li a aquesta xavala que vol ser especial i que és una pygmy girl? Mira-te tu, guapa! Saps? Vull dir-te, no és seriós dir-li una jamba que és una pygmy quan tu és la que estàs a la cantonada de la taula posant-te el cabell darrere l'orella. Vull dir-te que pygmy girl som totes i som tots, perquè és una cosa que no té gènere, i ja us dic, jo, mentre no sigui una faltada contra l'altra gent, em sembla bé i estic a favor. No hi ha ningú en su sano juicio, que dirien els espanyols, que estigui a la seva i digui, no, jo no vull que m'escolli ningú. Amor. Va. Ah! Tinc 24 anys ja! No ho he dit, sóc una senyora de 24 anys. Estic molt contenta. Vaig estar uns mesos performant que faria 22, en plan dient-li a tothom, sí, en faria 22, tal, de manera molt profunda, fins al punt que fins i tot m'ho vaig arribar a creure jo, però després em va semblar que era una actitud de pick-me tirant a malament, i no em vaig agradar fent això. Veus? Aquest és el tema. Vaig haver-ho de provar per saber que no volia que això em definís i no volia ser una persona que no portava bé fer-se gran. És a dir, que no ho porto bé, però una cosa és no portar-ho bé i l'altra és fer-ho visible i fer-ho cap enfora. I així anem destriant. Que vagi molt bé, una abraçada molt gran i ens veiem la setmana que ve.